I això va ser gràcies, insisteixo, al que van creure, que sempre ha cregut en el món del patí, per tant, és el primer. I dos, perquè el Santa Eulàlia fa 10 o 12 anys doncs va partir. Pots reparar el barco del hippie que ens acompanya? No, si falta préstamo. Ja, vale. Del Segal Surf Club Kempen. Llavors va començar a travessar-se. No. És la fortificació més gran marítima de Tomorrow Morning. No. No. Què és? Jo, sincerament, no m'he mirat massa res. Sé les etapes i no, jo crec que al final el ser travessa és molt diferent al que estem acostumats, no? A les regates. I jo crec que això serà un factor una mica sorpresa. I jo crec que qualsevol pot guanyar o qualsevol pot perdre. Llavors, no sé, el bo és que és això, jo com ho afronto jo al final és, quan sortim sempre tindrem aquest marge d'estona d'anar navegant, allà intentar veure tot el que està passant a l'etapa, per quan comença la regata ja tenir les idees més clares, no? De si anar per un costat, per l'altre o recte. Sí, sí. Doncs bàsicament perquè crec que és una experiència única, no podia deixar passar aquesta oportunitat. Quan vam fer la regata de classificació ja vam anar uns quants amb la intenció de vindre, no? I bueno, l'objectiu és, jo crec que també compartir aquesta convivència amb la flota, conèixer-nos una miqueta més, descobrir Menorca i moltes ganes. En aquests trams en què es farà una mica de regata i tot això, també jo crec que també em motiva una mica el tema de donarà una mica d'emoció també de veure qui arriba primer, qui d'allò, sobretot no arriba últim, una mica això. Però sí, jo crec que acabaré traient una experiència molt bona de tot això.